vorejant el Mississippi. De mica en mica s'omple la pica. Amb el camí assenyalat per aquesta frase d'un llibre del mestre Manuel de Pedrolo, el dia 12 de desembre de 2014, a 7:15 de la tarda, a la Sala d'Àustries del Palau Falguera de Sant Feliu de Llobregat, la doctora Elisenda Pelusier i Hernández ens va fer una magnífica conferència a la vegada que presentava el seu llibre Podem, que de manera molt planera i didàctica tracta sobre com s'ha de lluitar contra la por, la mentida i salvar els obstacles fins a aconseguir la nostra llibertat com a poble. En aquest llibre miro d'aclarir tots els dubtes, les preguntes, les qüestions que es planteja la ciutadania a Catalunya en relació a la independència des del punt de vista econòmic. Hi ha hagut molta desinformació, molta campanya de por, d'amenaces, i he mirat d'aclarir tots els dubtes raonables i no tan raonables que pugui tenir la ciutadania d'aquest país. Miro de fer-ho amb un estil divulgatiu i planer, però el llibre és rigorós i cita tots els estudis i totes les dades que hi ha en relació a la pertanyença de Catalunya a la Unió Europea, del comerç de Catalunya amb la resta del món i amb la resta de l'Estat en cas d'independència. El tema de les finances públiques, les balances fiscals, com podríem pagar les pensions si ens independitzéssim. I com ens repartiríem els actius i els passius, quina part del deute espanyol, per exemple, hauria d'assumir Catalunya, però també quina part dels actius espanyols haurien de pertocar, haurien de correspondre a Catalunya. I finalment també plantejo les possibilitats i les oportunitats que s'obren de fer un país millor en una Catalunya independent.